Hola, benvinguts a la meva prestatgeria. Jo sóc Marta i aquesta és una nova pàgina del diari de lectura. Una caixa plena de llibres i d'entre tots ells estava aquest, És complicat, de Pasqual Alapont. El protagonista és David, qui amb només 7 anys ja ha viscut un episodi molt fosc al seu entorn. En París, que és un relat molt ben construït, és molt finet, molt curtet i amb un transfons de denúncia social. Però bé, no vull esplaiar-me més en aquest llibre perquè ja avance que la pròxima ressenya, la primera del 2018, serà sobre aquest llibre. D'aquest llibre ja vaig parlar en el vídeo de noves adquisicions, però volia ampliar les meues impressions sobre el llibre. L'Oli Ferrer és un mix de referents, o almenys això m'ha semblat a mi mentre el llegia. M'ha recordat molt a Harry Potter, amb el component de màgia, amb la rata penada com si fos Hedwig, la òliba de Harry Potter, la missatgera. I, per exemple, les descripcions m'han recordat molt a l'estil de J.K. Rowling. Un altre referent en el qual he pensat jo mentre el llegia és Sherlock Holmes. No només perquè l'Oli siga molt fan de les històries de Sir Arthur Conan Doyle, sinó perquè reprodueix molt bé la relació detectiu, en aquest cas l'Oli, i acompanyant escriptor dels casos, que en aquest cas és Raymond Waterman. De fet, el narrador de la història és ell, Raymond, que és qui escriu els casos, i ho fa com a narrador secundari. A més, pense que, tot i ser una novel·la juvenil de ficció amb el component de màgia, pense que les pistes i els misteris estan molt ben construïts i són prou versemblants. Durant la lectura he pensat també en altres referents de la meva infantesa com Quica Superbruixa o Les Tres Bessones, el fet que intervenen en altres contes i com que s'introdueixen en ells, com en aquest cas la història de Guinevere. Però malgrat tot aquest mix de referents, hi ha un fort component de la cultura valenciana. L'acció transcorre a València, els noms dels personatges també són molt característics, malgrat que això seria una cosa que destacaria com a negativa, perquè arriben a un punt que pot ser que te trauen de la història en el sentit que no són molt reals. M'avellia molt llegir una novel·la de Manuel de Pedrolo, ja que aquest 2018 és el centenari del seu naixement. Jo només havia llegit abans el Mecanoscrit del segon origen, així que aquest octubre vaig llegir-me Milions d'ampolles buides, editada per Sembra Llibres, amb aquest disseny tan xulo. En l'època del franquisme només hi havia un sindicat legal, que era el Sindicat Vertical, i la resta de sindicats estaven obligats a la clandestinitat. En un d'aquests sindicats clandestins, Ramon, el protagonista, i altres companys arrisquen la seva vida per tal d'aconseguir armes per al sindicat. La novel·la en si és el pla que han d'urgir Ramon i els seus companys, primer per aconseguir diners i segon per a comprar les armes a un traficant. El contingut històric d'aquesta novel·la és impressionant. Jo crec que es perfila molt bé la societat de l'època, crec que és la dècada dels 60, la por amb la qual es convivia, les injustícies, la clandestinitat. Això ho aconsegueix amb la pròpia història del personatge, però també va intercalant notícies de diaris de l'època. Alguns dels temes que es tracten són, per exemple, el debat entre la lluita armada i pacífica, la lluita de classes, i fins i tot es deixa entreveure un missatge feminista quan dins del sindicat es plantegen el paper de la dona en el sindicalisme. Abans de la història hi ha un pròleg molt xulo de Jaume Cabré. Gràcies a les moltes lectures va fer l'esforç de captar i d'introduir en la literatura catalana les evolucions i les troballes que la novel·lística vivia en la literatura mundial. Moltes de les tècniques i dels avanços narratius que descobria en aquelles lectures nocturnes eren incorporades en les novel·les que anava gestant. De fet, va ser un dels introductors de la novel·la nord-americana contemporània amb les seves traduccions. Això que acabo de llegir, que diu Jaume Cabré, crec que es dona molt en aquesta novel·la. Pedrolo introdueix formes poc usuals de narrar històries. Per exemple, en el mateix fil narratiu hi ha diversos plans. Està, per una banda, el mateix autor com a narrador extern editor, és a dir, és el que recull la història escrita del mateix protagonista. Després, la història està contada en primera persona per el protagonista, per Ramon, i a banda d'això estan els capítols intercalats de notícies que va replegant el mateix protagonista. La veritat és que si eres una persona que a banda de llegir t'agrada escriure, llegir a Pedrolo està bé perquè és més que un escriptor, és quasi un mestre d'escriptura. I això m'ha agradat molt descobrir-ho en aquesta novel·la. He d'admetre que vaig trigar molt a llegir-me aquesta novel·la, que
a veure, és relativament curta. Els capítols que tenien només notícies em feien un poc feixucs. I a banda d'això és que em vaig fer una idea errònia de l'argument des del principi. És a dir, jo me pensava que seria més enfocada a l'acció del risc que suposava en l'època pertanyer a un sindicat clandestí o buscar i comprar armes. No té tanta acció com jo m'esperava. Pot ser, si no m'haguera fet expectatives al començament, l'hauria llegit d'una altra manera, sí que és veritat. L'últim llibre que vaig llegir en 2017 va ser també de Sembra Llibres, Black Friday, del periodista Antoni Rubio. Aquest llibre és un llibre de relat. L'últim llibre de relats que havia llegit abans d'aquest fou de Lucía Berlín, Manual per a dones de fer feines. La veritat és que el llibre de Lucía Berlín em va costar molt més de llegir perquè era molt gros i en ser històries separades se'm feia molt feixuc llegir-ho de continuar. Aquests són relats super impactants, super directes. Tal és l'impacte que hi ha vegades que durant la seva lectura jo havia de parar, tancar el llibre i de reflexionar sobre l'últim relat que m'havia llegit. És quasi com una teràpia de xoc. Crec que la tasca que ha fet Antoni Rubio en aquest llibre és molt admirable perquè és molt difícil condensar històries, sentiments i missatges tan forts en un espai tan reduït. I la veritat és que al final acabes acostumant-te a que en cada relat vinga un canvi, un personatge, una escena que t'impacte. A mi, que personalment m'agrada molt escriure, m'ha passat com en el llibre de Pedrolo, que hi ha moltes formes de narració i és molt interessant llegir-les. Per exemple, hi ha monòlegs interns, narradors en primera persona, narradors en tercera, diàlegs, sense diàlegs, amb capítols. No vull fer spoiler, són un total de 20 relats i jo volia parlar-vos sobre els que més m'han agradat a mi. El primer és aquest, Valaya. Va ser el primer relat del llibre que vaig quedar-me tan impactada que vaig tancar el llibre i vaig quedar-me pensat en el que acabava de llegir. Mitjançant el contrast, tracta el fanatisme, la xenofòbia, el racisme. Va intercalant les històries d'un xiquet que neix al nord i un xiquet que neix en un territori on estan en guerra. El següent és... Ai, que ara no el trobe. El següent es diu Efecte Papallona i va sobre l'economia submergida, el frau. Per últim tenim Besos Morats. Em recorda molt a Intermitències de la mort de José Saramago. En aquest cas tracta del suïcidi col·lectiu. Fets que acaben culminant en una transformació social, en una histèria col·lectiva. Aquestes han sigut les meves lectures des de setembre a desembre. Si heu llegit cap d'aquesta lectura o si em recomaneu una altra, deixeu-ho tot a la secció dels comentaris.